Som a les Pedres Màgiques de Sabassona, a Tavèrnoles, Osona. I aquí, d'entre totes les pedres màgiques que tenim al voltant, hem triat aquesta. Més que una pedra, és un rocot. Diuen que pesa aproximadament 400 tones. I se'n diu la pedra, com si fos una pedreta, però no, ja ho veieu, se'n diu la pedra dels sacrificis. Per què? Doncs perquè conten que aquí s'hi feien sacrificis humans i que les bruixes que venien a celebrar-hi els seus aquelarres, quan la sang davallava roca avall, havien fet aquesta mena de vetes, ho veieu? Aquestes escletxes a la pedra perquè la sang s'hi acumulés i després quan plovia o si no hi tiraven aigua, doncs mira, quedés tot ben net. En fi, que totes les pedres tenen històries, i moltes, i també tenen moltes marques. Si voleu saber-ne més coses, us animem a que pugueu veure el capítol de Patrimoni de Llegenda, precisament d'aquí, de les Pedres Màgiques de Sabassona.